Botifler és una de les paraules més usades en el debat polític català. Però quasi ningú sap el seu origen real. Al 1700, Espanya va entrar en una guerra de successió entre les cases dels Borbons i dels Àustries. Botifler era el terme despectiu per als catalans que van donar suport als Borbons, els guanyadors que van eliminar les institucions catalanes. Una de les teories més conegudes relaciona la paraula amb botifarra, però l'origen exacte continua sent discutit pels lingüistes. Avui s'aplica col·loquialment a polítics o partits que es considera que actuen contra els interessos de Catalunya. El debat sobre si és just o no segueix obert.